Té la paraula la senyora Marta. Gràcies. Bé, jo vull aclarir una cosa, i és que nosaltres, almenys el PSPB, no estem en contra de que Algemesí tingui un mercat municipal, en absolut. Si estiguérem en contra de que Algemesí tinguera un mercat municipal, no haguérem començat a reformar el que hi havia l'any 2007. És així de simple. De lo que estem en contra és de gastar-nos 1,5 milió d'euros en un edifici, en eixa plaça, perquè també tenim els nostres dubtes de que eixe lloc sigui el millor per a ubicar el mercat, perquè dona la circumstància de que el centre comercial d'Algemesí està desplaçant-se de la plaça del Mercat cap a la zona del carrer Albalat. No sé, només tenen que pegar-se una volteta per quantes botigues queden en la zona del mercat i quantes botigues i comerços queden i supermercats en la zona del carrer Albalat cap a la Calàndria. I això és el que es demanem que vostès haurien de tindre, un estudi de viabilitat per a garantir que eixe lloc i eixa despesa van a ser rendibles social i econòmicament. És això el que estem demanant-los. I vostès no ho tenen. I van a fer eixe edifici que val eixa porronada de bitllets en eixa plaça a uixes cegues, sense saber si és viable o no és viable. I això, sota el meu punt de vista, és una irresponsabilitat. Una irresponsabilitat. I que quede clar que no estem en contra de que Algemesí tingui un mercat municipal, però hi ha moltíssimes alternatives, molt més econòmiques i segurament molt millor per als propis venedors i per a la convivència de la resta de comerços. Ixa una. I dos, no insistisquen en el tema de les subvencions. No insistisquen en el tema de les subvencions, que estem aprovant en este punt destinar 1.200.000 euros del remanent de tresoreria de l'Ajuntament d'Algemesí. Que quants fons FEDER ens han donat a nosaltres? Hem pagat el polivalent, ara hem aprovat en el punt anterior destinar l'ampliació o part de l'ampliació a les instal·lacions esportives, ja tenim 600.000 euros més, però quants fons FEDER ens han donat? No ens han enviat tantes subvencions d'Europa, no n'hi ha tants diners, no tenim 880.000 euros de subvenció per a fer el mercat. I els 200.000 euros és per a fer una oficina de turisme, no per a fer el mercat. Per a fer el mercat no tenim ni una subvenció, ni un euro de subvenció. Anem a pagar-ho del remanent de tresoreria. I deixem d'insistir, perquè és que al final pareix que per repetir moltes vegades una cosa se converteix en veritat, i no és aixina. I no és aixina. Nosaltres no ens manifestem contra el mercat, ni hem utilitzat en cap moment, políticament, els venedors del mercat. Això fan vostès posant-los en els seus pamfletos. Vostès són els que utilitzen els venedors del mercat, que els posen en els seus pamfletos. Nosaltres no els hem utilitzat en la vida, ni ho farem tampoc, perquè són treballadors als que els tenim molt de respecte. I si avui Algemesí i aquests treballadors no tenen un mercat en la plaça del mercat és perquè algú va tirar a terra el que n'hi havia. Algú, que són vostès, va tirar a terra el mercat que hi havia, prometent que tindrem un mercat a peu pla i a cost zero. Avui de moment no tenim mercat, però si tenim no serà a cost zero. Per tant, deixen de mentir, facin els números ben fets i deixen d'enredar a la gent. Gràcies.